l'ozor, a port de pedres a claror, a Osies Marc. El món és vell, és amable la vida. Amb aquest vers inicia el teu cant. Tinc ben present que el teu cant ha de ser com un carrer, ple de gens i de coses. Com un carrer, per on passen tramvies. Com un carrer. I per l'aire balcons, d'ací endavant, pots escriure el que vulguis. Un teu ocult et durà de la mà. No te'n refies. Deixa de comptar les síl·labes. La feina que m'agradava més. He deixat de banda els meus llibres. El meu osiàs, el meu roïs de corella, ha dut el meu quevedo. He deixat que diguen de mi el que vulguen, si volen realista o surrealista, perquè ens cal fer moltes coses encara. I les hem de fer entre tots. Ens mataran com unes rates. Ens cal esperar sota la pluja, sota les bales, si és necessari, tota la nit i tot el dia, fer violentament acte de presència. Què passa? Que ens maten. Però no ens matem nosaltres. No ens morim nosaltres del gust mirant el que escrivim. Ens maten. Amb les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble. On vas amb la vergonya per galó i en el fusell dus la por que apuntes al meu poble. On vas quan ja l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples. On vas quan ja l'infant no pot mirar ni el blau del mar ni aquell cel clar i ets tu qui el robes. Com les bandades dels violins que navegaven pel crepuscle sobre les cases miserables. Aquella casa tenia de dalt a baix una esquerda, una rap, una nafra. És que va caure allà al costat una bomba. Ja eren aquells dies de la guerra, sap? Aleshores encara vivies tu en el teu poble. Collies les floretes anònimes dels marges. Et menjaves les mores negres d'esbarzer. El teu cel, que ara era un cel ben teu, no pertorbaven els avions ni les sirenes. Era encara un cel de primera comunió, no com aquest altre cel de la ciutat. No et parle d'aquell cel de la guerra. Et parle, mira, vine.
d'aquest cel dels pobres. Perquè hi ha un cel dels pobres, on no claven bucs de teologies. Parlen d'allò que es veu, d'allò que veus des del teu balcó darrere els vidres, en deixar de brotar inicials i mirar el carrer. El cel. Aquest cel que veus no és aquell cel de la teva infantesa, ni aquell cel de la guerra. Aquest és el cel nostre. És el cel dels pobres, que hi hem de fer. T'has punxat amb l'agulla i breument i distreta ets un ressentit. On vas amb les banderes? On vas amb avions? On vas? On vas? És l'hora en què tornen els sinistres violins entonats. On vas amb el fusell? On vas si dus la por? On vas? On vas? És l'hora en què tornen els sinistres violins entonats en cantades tenebroses. On vas quan hi ha l'infant? No vols jugar? Perquè el carrer és cerça i ets tu qui l'omples. On vas quan hi ha l'infant? No pot mirar ni el blau del mar ni aquell cel clar i ets tu qui el cruç. Corren els infants plorant a casa. Les dones parlen ben bé les portes. L'amor del bar arrencat corre. Les putes de la casa del cantó han deixat de fer-ho. S'han amagat davall del llit. Han apagat el llum roig de la casa de socors. Els sinistres violins endolats avancen. El camioner ha abandonat el camió i s'ha topat sota un garrofer. El poeta ha deixat escrit els seus versos. S'ha aturat. S'ha extingit tota la vida. Totes les manifestacions humils de la vida. Sinistres violins endolats avancen. Sac de poca cosa. Demà no vaig a treballar, diu la muller al marit. I els xiquets que no vagin a escola. I demà no aniràs a palpar per el pet al Coliseu. Ningú no gosa fer res. Els violins avancen. La comitat no es mor. El tauter s'amaga dins el taüt. Mentre fluctuen els violins endolats. Sepulcre dels seus en els rams. Mentre raonaven sobre les collites, o sobre l'arribada d'unes putes noves, o sobre la possibilitat de ser alcalde o regidor, ell era allí, era al seu lloc. Ningú no li ho havia dit. Passaven elles, mentre els marits parlaven enraonant sobre la darrera pel·lícula. Se'ls feia la boca aigua en parlar de Robert Taylor, quan també aquell xicot que els agradava tantíssim i que no
sabien com collons el podrien dur al seu llit. Parlaven també de les receptes de la cuina. Al meu marit li agrada massa l'arròs al forn. És molt monòton. El meu únicament menja l'arròs claret. Què li hem de fer? Ai, quina vida. Si ho sent en casa, tu saps que és mal de caps? Que s'andaven en encreuar-se. Ell que venia allí absurdament. Era un infant de 6 o 8 anys. Estava assegut als peus d'un cavalló petit. Ningú no el coneixia. Devia ser un gitanet de les coves. Tenia la pell bruna. I hom li advertia una propensió a una agilitat endimoniada a créixer. Duien les robes negres que feien al cas, passejant entre els nínxols, entre les tombes, entre els xiprers. El cementeri s'havia vestit de diumenge. Era un infant que semblava mexicà. Era un gitanet de les coves. Havia arreglat la tomba del seu germà, que s'havia mort feia uns mesos, i vigilava no fessin malbé aquella terra, aquella pols, aquell cavalló, on era el seu germanet. De bon matí arribaven els camions que duien les tongades dels morts entre dues clarors. Les càrregues sinistres de les tristes descàrregues. Maniobraven foscos, després retrocedien. S'oïen unes veus de pèls i de metalls. Ombres d'uns ceps enormes obrien foscament les portes de la terra. El sexe de la terra. Aquesta gent que truquen de matinada. Els camions soltaven les tongades dels morts i davant les tongades extenses de la calç, les mantes de la calç, les flassades de calç, cataplasmes de calç per a tota la mort. Camions successius venien qui sap d'on i tots deixaven caure les tongades dels morts. Les vigilen entonats. Aquell subsol era tot ple de morts anònims. Els camions sortien carretera avall, carregaven les morts, retornaven després. De matinada han trucat, la llei i una hora assenyala, ara l'estudia més mort. És molt d'un truc al tren d'alba. Què volen aquesta gent? Que truquen de matinada. Febrils descarregaven les tongades de morts. Per la banda del mar pujava una claror. Es tancava la terra fins al demà. Fugien els camions. Fugien violins endorats. Sortia el fum pel fumeral de les fàbriques. Sonaven les sirenes i entraven els obrers.
les dones se n'anaven.